No deixem encara la vaga. Uns carrers més avall, Via Laietana i Plaça Urquinaona, es van convertir en una batalla campal amb desenes de barricades amb foc. Els Mossos van informar que els manifestants llançaven pedres i boles d'acer a la línia policial. Durant aquests aldarulls, un jove de Vic de 24 anys va quedar ferit com a conseqüència del tret d'una pilota de goma disparada per la Policia Nacional a Plaça Urquinaona. Va ser traslladat a l'Hospital de Sant Pau, on va ser operat el dissabte. L'impacte de la bola li va perforar l'ull i li va destrossar les parpelles. Ha perdut completament la visió.